Bona tarda, senyores i senyors, amigues i amics, companys tots. Aquesta és la darrera sessió del curs acadèmic 2013-2014 de la nostra societat. L'ordre que seguirem és el següent. Jo ara us parlaré una mica de la Societat Catalana d'Economia, del que fem i del que pensem fer. Després l'Antoni Montserrat, el nostre secretari, us presentarà en el conferenciant. Aquí ja d'entrada vull agrair la seva participació, el nostre professor Jacint Rosi Umbravella. Després de la seva conferència, que serà a continuació, li donem la paraula a en Joaquim Munts, el delegat de l'Institut, a nosaltres perquè faci la cloenda del curs. I després doncs, us desitjarem que tots tinguem un bon estiu i que l'any que ve puguem seguir fent activitats. Si esteu d'acord, doncs, seguim. Jo us vull parlar un moment de la Societat Catalana d'Economia. Avui hem tingut la Junta General, francament ha anat molt bé, s'ha aprovat tot, però no sense que hi hagi hagut intervencions positives en el sentit de presentar aspectes de la societat que podrien millorar o que podrien fer més activitats. Agraïm als socis que les han fet la seva participació. S'ha renovat la Junta en la persona d'aquest president, que si no hi ha novetat doncs seguirà sent el president durant els 4 propers anys. I us agraeixo que, i us manifesto que agraeixo molt a la Junta i als socis el seu recolzament, perquè tinc molta il·lusió en seguir fent durant aquests anys una feina en favor, en primer lloc, de la societat catalana d'economia i, en segon lloc, en favor de la societat catalana, com a tal, amb l'aspecte de recerca científica en economia, que és principalment la nostra activitat. A part això, doncs hem aprovat els comptes, hem aprovat mantenir les quotes amb 40 euros l'any, creiem que és una quantitat que no molesta massa i que ens ajuda a nosaltres. L'any passat vam tenir dins de tot un superàvit de 2.700 euros, no és molt, però vull dir, demostra que almenys els diners que ens confieu intentem gastar-los bé, perquè hem fet moltes activitats i ara anant cap al futur us diré que pensem fer-ne més l'any que ve en matèria de publicacions, per un costat, publicant no sols anuaris sinó també un quadern de recerca dedicat a figures il·lustres catalans economistes com són en Laureà Figuerola, en Joan Cerdà, en Josep Antoni Vandellós i l'Ernest Lluch, els quals ja han sigut tractats aquí, avui ho serà el d'en Joan Cerdà, i properament tractarem en Ramon Trias Fargas, que farà la conferència el nostre company i secretari Antoni Montserrat. També pensem publicar i començar, potser publicar-ho encara no, el que n'hi diríem un diccionari d'economistes catalans. No de tots els economistes catalans que hi ha, perquè llavors la xifra seria innombrable, però volem fer un diccionari dels economistes catalans, diguem-ne, semblant, per agafar un exemple, a el que va fer en Ràfols en matèria de pintura, escultura i arts decoratives, doncs també tenir un llibret que ens ajudi a conèixer les aportacions, la vida i les obres, diguem-ne, dels economistes catalans més rellevants. De moment tenim un centenar, de moment només ens ficaríem de moment amb els economistes morts, perquè la seva obra ja està conclosa, no? I després ja veurem com anem agafant els economistes vius. Això és el que hem decidit avui a la Junta, anar fent més activitats, anar fent més col·laboració amb altres entitats, per exemple, consolidant la col·laboració amb les facultats d'Economia i Empresa de les Universitats de les Terres de Llengua i Cultura Catalanes. Ja hem començat, i, per exemple, tenint una conversa molt fructuosa i llarga amb la degana de la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat de Barcelona, la doctora Elisenda Paluzier, que ens va rebre amb els braços oberts. Amb els altres degans també intentarem doncs, tenir un bon tracte. Altres institucions, com el Centre de Recerca en Economia Internacional, l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona, el Centre d'Estudis Econòmics i Socials, l'altre que tenim,
l'Associació Catalana de Ciència Regional. Gràcies, Antoni. És a dir, volem enfortir, com veieu, en el fons, amb entitats que també es preocupen de recerca i d'economia catalana. Amb això pensem que és com fem un servei a la nostra societat. Això és el que us volia dir, teniu la Junta a la vostra disposició, però bé, avui no heu vingut a escoltar això necessàriament, heu vingut a escoltar en Jacint Ros, que té coses molt importants a dir-nos sobre en Joan Cerdà, perquè a més hi està treballant profundament amb un estudi, el coneix més ja que tota la família Cerdà, i esperem que ens ho digui després. Però per parlar-nos d'en Jacint Ros, com us he dit, demano que sigui l'Antoni Montserrat, que va col·laborar amb ell als començaments i també ara, vull dir, sobretot des del començament, que ens el presenti. Moltes gràcies a vosaltres per la vostra presència i per la vostra atenció. Jo crec que és molt difícil presentar el soci Jacint Rosenbrevella, que ha estat a la Junta, a més, i que ha tingut sempre un contacte permanent amb la Societat Catalana d'Economia. Jo em considero company, deixeble en primer lloc, però també company d'en Jacint des de fa molts anys, de les primeres publicacions que vam fer i els primers treballs amb què vaig col·laborar. Vam començar col·laborant amb una cosa que jo crec que és important, que és la col·laboració amb temes reals, un estudi per CEAM, per tant, sobre la fiscalitat exterior de les partides que conformen un cotxe. Un cotxe té moltíssimes peces, totes elles estaven influïdes per partides diferents, etc. Jo crec que aquesta dimensió de col·laboració amb el món de l'empresa, com és el cas del CEAM, o la seva col·laboració, la seva presència a Madrid, a l'Institut Espanyol de Comerç de Moneda Estrangera, marca també la continuïtat de les seves relacions amb el món empresarial. Jo crec que també és interessant assenyalar-la, a part de la seva dimensió de profund coneixedor de l'economia catalana, amb múltiples llibres. Jo crec que en destacaria dos del començament, que són l'aptitud financera de Catalunya, en què ens va fer el pròleg precisament en Joan Cerdà, i el capitalisme espanyol de l'autarquia a l'estabilització, que també va ser un treball que va dirigir ell i que va tenir distintes edicions, no gaire ben pagades al final, perquè no, però que en tot cas va tenir una enorme... Era temps de l'autarquia. Era en temps de misèria, sí. I, diguem-ne, en canvi, però va tenir una molt àmplia difusió en el món universitari i conseqüències després posteriors amb recerques i tesis doctorals que s'han fet sobre el tema. També voldria destacar la preocupació d'en Jacint Ros per tots els temes de metodologia i de teoria de la política econòmica. És una part que per mi crec que l'ha treballat molt. Ha tret un llibre fa un any i mig sobre la matèria. Dos. Sobre el tema, que jo crec que són desmitificadors de la teoria econòmica convencional actual en gran part, treballats, estudiats, etc. Jo crec que és important. I, evidentment, coses que tothom recorda, com la Catalunya, una economia decadent, que planteja tota una sèrie de temes que procedeixen del tema de l'anàlisi fiscal, i la seva activitat docent, evidentment, que l'ha desenvolupat a la Universitat de Barcelona, a l'Escola d'Arquitectura, a l'Universitat de València, a l'Autònoma de Barcelona i, finalment, també a la Universitat de Barcelona. L'Elisenda Palosier l'hem d'excusar perquè la degana volia estar aquí amb nosaltres avui, i al final no ha pogut ser-hi, però ens va dir precisament que tenia molt interès en ser-hi per tota la participació d'en Ros a la vida universitària. Jo crec que el millor exemple del treball personal d'en Ros al llarg de tota la seva vida és
que aquí hi ha tota una sèrie de gent que ens podem considerar deixebles d'ell i que estem avui a disposició d'ell perquè ens expliqui les seves vivències i els seus coneixements sobre Joan Cerdà. Moltes gràcies, Antoni. Jacint? Gràcies a la Societat Catalana d'Economia, al delegat de l'Institut, al meu vell i sempre renovat amic Joaquim Muns, al president Eduard Arruga i a les paraules que acaba de dir l'Antoni Montserrat, diguéssim, que en una part descriptiva doncs, he aguantat bé i en l'altra part, que pujava més de to, més o menys les preveia. Per raons de connexió important. Alguna vegada he dit que amb colors diferents... Està gravant. Amb colors diferents, en moltes etapes, sempre ens hem entès, inclús fent publicacions i amb la vida personal de mútua ajuda també. Bé, tinc que anar estrictament per feina perquè donat que parteixo d'un voluminós estat del meu estudi biogràfic i obra de Cerdà Dejeus, tinc que resumir molt, doncs que parteixi, que vagi sistemàticament, sintèticament, cap a on vull anar, creient que és la manera de traslladar-vos alguna cosa, enfatitzant el que ja sabeu, però potser posant uns èmfasis diversos i afegint alguna novetat, que em sembla que la tinc. És normal, porto 9 mesos en el tema, o sigui que estic a dins de la llei Gallardón totalment, no, estic a 9 mesos i em falten encara 3 o 4 mesos. Bé, vinc a rememorar la figura d'aquest home. No tots l'heu conegut de prop, o sigui que l'esposo, Joan Cerdà i Dejeus. Aquest és, si voleu posar allà, aquest és l'objecte del nostre emotiu, però objectiu, anàlisi. És clar, algú oblidat pel temps, perquè ja fa 20 anys del seu decés. Era molt més forta l'empremta seva fa un temps, va morir el 1995. Vinc a descriure i valorar el professor Gozo, el professor científic de l'economia Cerdà, professor científic de l'economia, que des de la teoria econòmica, monetària, internacional, macroeconòmica, incideix en èxits indiscutibles al nivell de l'assessorament de governs, en menor mesura d'empreses, però també. Professor, sí, sempre que ho va considerar possible i oportú. Algú m'ha dit, m'ho negava. El professor, sempre l'havia vist, de vegades a Madrid, es desentenen de qualsevol antecedent que no s'hagi produït a Madrid. Esclar que professor. El 1933 ja era el primer professor adjunt de la Universitat d'Economia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Li va costar molt tornar a la Universitat Autònoma de Barcelona. Li va costar 40 anys. El 1937, i tinc carnets comprovatoris, és anomenat substitut
professor substitut de l'Institució d'Estudis Comercials de la Generalitat. O sigui que el 37 encara estava a Barcelona. El 48 assoleix la càtedra de Santiago. Del 1955 al 56, a la seva etapa a Venezuela, és paral·lelament professor de teoria econòmica a la Universitat de Caracas. No es deixa mai el contacte amb la universitat, perquè n'espera molt de les idees i de la ciència que s'hi pot coure allà, encara que de vegades ens pugui decebre. El 62, acabat pràcticament el gran impuls del pla d'estabilització, està de teoria econòmica a la Complutense, perquè el professor Manuel de Torres, que després retrobarem com possible competidor de Joan Cerdà, quan el títol que aquí goso fer de el millor economista espanyol del segle XX, el professor de Torres ha mort al 60 i està a teoria a l'economia Complutense amb els temps del Rojo, etc. I a l'Autònoma, catedràtic d'Hisenda, paral·lelament a la seva creació. Bé, i per què he gosat fer assumir aquesta biografia i obra del gran professor? Bueno, ho he dit abans, sobre la base de l'elaboració bastant avançada d'un llibre projectat d'acord amb, les seves famílies. Anna Carreras Cruells, ella es va casar amb la senyora Cinta Cruells, ja gran, i el seu nebot carnal, Joan Cerdà i Ferrés, que també va voler recuperar la seva memòria i em van cedir tota una documentació sense la que el projecte, a la meva edat, no hagués pogut prosperar. Jo tinc a casa unes 170 peces publicades per Cerdà, que és com m'agrada treballar. I en gran part, en un 70%, són cessió de la família. Hi ha un antecedent de Cerdà que m'interessa sobrejar. Ingressa a la Societat Catalana d'Economia a l'any 1968. I em puc basar també en una sèrie d'autors catalans que l'han observat i avaluat. Muriel Casals a l'Enciclopèdia Catalana, Francesc Roca amb diversos papers, per exemple, inclús amb necològiques, que descobreixen coses noves sobre les publicacions de Cerdà a Justícia Social i a l'Opinió. I sobretot Josep Maria Bricall, discurs de 1979 al Col·legi d'Economistes, que és d'on procedeix això, donar-li el títol a Cerdà de col·legiat d'honor. No defugiré dos tesis. Una, que probablement és el millor economista espanyol del segle XX. En inversa seria qui si no. Això serà el final. I un altre, potser més sorprenent, la seva autoria intel·lectual del pla de 1959, reconeguda, anomenat d'estabilització, perquè en realitat va ser estructural, i de canvi del sistema tot de política econòmica, és que és un canvi de sistema de política econòmica, més enllà que estructural. Estructural vol dir canviar estructura del sistema financer. No, és molt més enllà canviar 180 graus el sistema de política econòmica. Va ser tan sols una aplicació del seu saber en una ocasió oportuna.
però limitar el paper, la fama global de la seva vida professional, 60 anys, a l'èxit del pla d'estabilització, em sembla limitat. Aquesta és una altra tesi. Va aprofitar molt bé una oportunitat i li va costar molt aprofitar-la, perquè va ser molt dur allò. Serà necessari, he vist per l'exposició, seguir un cert fil biogràfic, ben sintètic. Neix a Barcelona en 1910, família de classe mitja, professional i il·lustrada. Té un origen, no sé si hi ha una masia o no, a l'Alt Penedès, Sant Quintí de Mediona, explicat pel seu nebot Joan Cerdà. El seu pare, però, mor quan Cerdà té tan sols 4 anys i la seva germana petita, 2. S'estan anunciant unes certes estatus econòmiques i potser una certa responsabilitat familiar de Cerdà avançada. No ens descuidem la seva formació, col·legi alemany, tradició familiar, rigor, responsabilitat, esperit de superació, treball. Em pregunto, hi van amb beques? Segurament. He parlat de una situació familiar que per si mateixa no permetia moltes alegries o, si voleu, moltes inversions educatives. El 1925 entra a dret. Economia es troba amb el professor Algarra, que no té un nivell d'excel·lència, diguéssim, segons tots els comentaris que s'han fet després, però que ja ha estat influït com Reventós o Tallada pel Flores de Lemos, que ha estat catedràtic a Barcelona, de seguida demanat, i agafant l'excedència a Barcelona, de seguida demanat per l'administració del Ministeri d'Hisenda. Joan Cerdà treu Premi Extraordinari, un dels dos que es donen a la seva promoció. Vocació decantada. Es pot col·legiar advocats, però poso un interrogant. Què em va fer de la llicència d'advocat? Potser, jo tinc interrogants pendents, tampoc arribo a una exhaustivitat total. Als 40, potser, Joan Cerdà, de la llicència d'advocat, va fer alguns assessoraments d'empresa. Amb alguna font ho he trobat. No ens deixem mai el modus vivendi de qualsevol professional. No ens ho deixem mai. Això no és materialisme, això és sentit comú. Doncs bé, i no ens deixem la precocitat, abans algú m'ho comentava, de Joan Cerdà. Sabeu aquells científics que fan l'obra als Estats Units, a Anglaterra, fan l'obra els primers 15 anys de la seva vida? N'hi ha, l'obra important, seminal, i que després queden en un altre pla, tal. Bé, doncs Cerdà, jo crec que manté en nivell els seus 60 anys professionals i, quan a producció científica, manté el nivell des de 1930 fins ben bé 1970, 40 anys. Doncs bé, comença a fer publicisme. Es veu que als economistes catalans això del publicisme ens ha agradat. Economia i finances, sobretot. De vegades firma Joan Cerdà quan la nota
és important. Si no, JS. Espanya Bancària. La justícia social, com em descobreixen Roca, Francesc Roca i Antoni Montserrat. I s'apropa, com no, a Vandellós, que ja ha fundat l'Institut d'Investigacions Econòmiques. Com us he dit, el primer professor adjunt d'Economia a l'Autònoma el 1933. Comença el seu itinerari formatiu a l'estranger, sobre la base, crec, s'ha comprovat bastant, d'exempció del servei militar, l'havien cridat a registre el 1931, exempció com fill de vídua. Fill de vídua que no tingués recursos per prescindir del treball del seu fill. Un règim vigent al moment. Aquí vaig tenir alguna dificultat de detectiu, si em permeteu. Doncs bé, aquesta volta formativa la fa a la London School. Jo diria que un any, i a Múnich, estudis d'Hisenda, un altre any, que em sembla que ja té que deixar també per les circumstàncies polítiques en aquell país. Tesi doctoral a Madrid, es té que fer aquell temps a Madrid, sobre un tema jurídic de relacions econòmiques internacionals, 1932. Però no para, no para, és que no pararà. Dos llibres, un de seguida, amb 23 anys, el primer amb Lluc Beltran sobre els problemes de la banca catalana. Bastant atrevit, no estalvia crítiques, sobretot pel Banc de Catalunya, posa en relleu que l'especulació desmesurada ha destrossat l'equilibri i que ja els havien avisat, etc etc, no? Coses així. I un menys conegut, però per mi molt important, La intervenció monetària i el comerç de divises en Espanya. Bé, té tota una part final com compendi legislatiu i de pràctiques per el que podríem dir els que estan al mercat de divises, o sigui, de manera pràctica. Però abans té un estudi crític. Però és que això està publicat el maig del 36. I critica la política monetària de la Segona República, amb tota l'argumentació. Perdoneu, anem una mica endavant. Planes 102, 103. És a dir, per Cerdà, la moneda té que estar al servei de l'economia. Entenem-se. Ell no diu que lo monetari sigui un velo monetario, ni parlar-ne. Vostè destrueix oferta monetària o la multiplica per N i passen coses a l'economia real. Carai, si passen. Però des del punt de vista, sobretot, de tipus de canvi, del tipus de canvi, ell creu que la moneda, lluny del patró or rígid, té que estar a favor de l'economia i no al revés. I en aquest sentit, la Segona República, s'ha dit bastant, va ser una mica més papista que el papa, intervenint cara la pesseta. Quan a Europa s'estava revaluant l'or, és a dir, devaluant les monedes. I aquí es va pretendre mantenir l'alta amb l'impacte a balança comercial que us pugueu suposar. Arriba a dir que pot ser un factor, d'una recessió interna dolenta en aquella situació social. I acaba dient,
al maig del 36, ja no hi ha temps de res. El momento presente es de una gravedad que no admite ya más dilaciones, siendo inexcusable obrar en lo que puede y debe realizarse. I els deixa així. Esclar, no hi ha temps de res. Però hi ha articles, etcètera, una sèrie d'economistes ja ho havien advertit. Important aquest també, aquest llibre menys conegut. Tot molt raonat, com tot seguit diré. I ve la guerra, el desastre, jo en dic, jo ara en dic, això de l'incivil està molt gastat, jo en dic el desastre. Causes, allò que diem els de ciències socials, multifactorials, no? Però en definitiva, el desastre. A Cerdà li toca. Evidentment, com han registrat diversos historiadors, en els decrets de... És a dir, a l'organització de la Generalitat entorn a 1937, primer amb un cert pla d'estabilització pel que pugui venir i després amb els decrets de S'Agaró, que tenien que projectar el finançament de la Generalitat i ordenar el sistema productiu intern, el sistema de preus i l'orientació del sistema productiu cap a la situació de guerra, més la col·lectivització, quasi nada, doncs en aquests decrets de S'Agaró, Cerdà és cridat com col·laborador, però fixeu-vos-hi, té 27 anys. El Cerdà, el Joan Cerdà, amb algunes declaracions ha dit que era molt jove per passar al davant d'altres economistes que hi van intervindre, Tallada, que van acabar amb l'exili. Doncs, però que hi va ser present, esclar. I va quedar la seva fitxa, adelanto, va quedar la seva fitxa. Després té que passar el front d'Aragó, fixeu-vos que potser Tarradellas el va protegir un temps, recordeu aquell anomenament de professor a Barcelona, amb estudis mercantils, però arriba un moment en què té que anar al front d'Aragó, on està a serveis d'informació i comunicació, sobretot pels seus idiomes, alemany, anglès, francès, etc. Ben escassos en aquell temps. D'aquell temps no ho sabem tot encara. Hi ha una classificació a Burgos de la seva persona. Això existeix. No es pot considerar un exiliat polític amb tot el perfil i conseqüències de tants altres. Amb això ens hi alegraríem massa. Però ens costa, tinc el carnet aquí però no m'allegaré, ens costa un procés de depuració al Col·legi d'Advocats el 1941, que li diuen el tribunal ha fallat, que vostè pot seguir amb la professió, malgrat tot. I els 40, o els 40. Els 40 a mi m'han emocionat. Ja sabeu el context. Sobretot la misèria cultural i universitària, que és el que més el podia afectar, a part de la situació general del país, que això afectava a tothom. Els 40 són heroics. Els 40 del Cerdà són heroics. Treballa més que mai. Més que mai. El seu objectiu? Bueno, complir, treballar. Ell creu en la professió. És un gran vocacional de la professió com estri social. Però, a més, té que fer-se un futur. Un dels punts, aconseguir una càtedra. I, per tant, publicar. Però publicar molt per sobre dels altres.
Jo no he pogut documentar una càtedra fallida, potser no es va arribar a presentar els primers 40, no he pogut documentar, però en tot cas ho tenia malament. No va aconseguir-ho fins 1948 la de Santiago de Compostela. Però què fa mentrestant per tot això? Doncs no para. Uns 15 articles científics de compàs temàtic molt ampli a Moneda Crédito i Anàlisi d'Economia del Consell Superior d'Investigació Científica. Un a Quarterly Economic Review, revista d'excel·lència en aquell moment. Unes 20 recensions de llibres amb temes molt amplis i de llibres molt recents, sobretot producció anglosaxona de teoria econòmica i internacional. Recordo que el mestre Estapé ens deia, ens volia posar la disciplina de la recensió de llibres. I és claríssim, en vam arribar a fer unes quantes, però menys del que teníem que fer per seguir. És molt fàcil. Per fer una bona recensió de llibre, per exemple, Moneda y Crédito, que recordo que ens donaven 500 pessetes, magnífiques, tenies que llegir-te bé el llibre, tenies que assimilar-lo, normalment referir-lo amb altres, tu sol. Almenys havies llegit un llibre. Bé, és molt, eh? Doncs bé, unes 20 recensions. L'Anna Carreras em diu que, esclar, que saben que es feia importar els llibres personalment i que li costaven un pastor. Importar llibres en aquell moment era caríssim pel tipus de canvi, no sé quin, com que els canvis eren múltiples, no sé quin tipus de canvi negatiu o positiu aplicaven els llibres, o millor els paralitzaven, jo què sé. Però a la família, es deia, a les dues famílies, Cerdà i Carreras, es deia que es gastava molts diners en llibres i, de fet, els té en bona cura l'Anna. Però és que, a més, dos llibres. D'aquest potser no n'heu sentit parlar mai. Té una introducció a l'economia per alumnes de dret, perquè ell sempre estava, esclar, això de la càtedra de Santiago era a dret a Santiago, d'Economia Política i Hisenda, que allà va conviure amb el López Rodó, que ja era catedràtic de dret administratiu. Conviure, no sé, conviure. I és un llibre que ha quedat com enterrat i és un llibre boníssim, Introducció a la Economia. És un llibre boníssim, d'una claretat. Un llibre que cada capítol acaba amb 8 referències bibliogràfiques per a qui en quiera ampliar. Angleses, alemanes, no s'estalvia res. Vull dir, si no saps alemany, doncs vés a Salamanca i vés a Múnich i aprèn-la, no? Però el text és d'una claretat. Introducció a l'economia. Va quedar enterrat. Ja no el va recomanar ningú a les facultats. Ni els que el van succeir a Barcelona. Publicat per la Bosch el 1970. I aquí venim, que ja es descobreix, aquí l'unanimitat dels més reacis és total. Quan s'arriba a la seva aportació més seminal a el que en podríem dir història econòmica espanyola, el text del Consell Superior, la política monetaria y las fluctuaciones de la economía española en el siglo XIX. Clau. Feina. Arxius.
sèries estadístiques, soldar sèries estadístiques. Hi havia algunes de base, però es tenien que anar als arxius i es tenien que soldar. O sigui que era teoria política econòmica i recerca i reconstrucció de les sèries. Aquí vull fer un esment entre emocionat i absolutament realista. Un tal Pere Martínez Méndez, molt amic d'alguns de nosaltres, íntim per mi, nascut a Borriana el 33, que va fer tota la carrera de dret a Barcelona i va ser fitxat per Cerdà per incorporar-se al servei d'estudis sobre la base dels que havien tret millor notes a Hisenda del professor Estapé. Aquest Pedro Martínez Méndez té, sense publicar, el seguiment de la sèrie de Cerdà 1890-1936. Jo li tocava l'arxiu, l'arxiu del Banc d'Espanya sí que hi és. De passada, l'obra de Martínez Méndez, molt d'aquí, d'aquells que bueno, va estudiar al Liceu Francès, molt arreglat, a tots els aspectes culturals d'aquí, molt obert en Catalunya, molt molt generador d'amistats aquí, està pendent d'algú, no? Perquè té molta obra escrita que la seva vídua té i no està publicada, només dic això de passada. Bé, arribat a aquest punt i ràpidament he pensat fer un cert gir en el sentit següent. Pràcticament, 1951, encara hi ha un estudi que fa mal la raz sobre les integracions a Europa i ell hi té una part important. No sé quan es publica això, però hi ha un gran equip i el Cerdà hi participa. Pràcticament ha fet gran part de la seva obra, la precocitat. Entre altres raons, perquè es dedicarà 15 anys següents a ser assessor públic. I ni pel temps ni per l'ètica, jo diria, un assessor de bancs centrals, no sé si ara s'interpreta igual a Sins, no té per què sortir a la palestra de fer publicisme, de fer descobriments teòrics, ja té prou feina, no? És un aplicador. Què més vol un científic que aplicar a la racionalitat de l'acció pública? Doncs bé, arribat a aquest punt, faig un gir i explicito el suc que n'hi he tret de l'obra de Cerdà en termes de trets característics i diferenciadors. Partint de la gran sorpresa que vaig tenir a la d'adonar-me primer amb ensurt i després positivament que entre tot es tractava d'unes 180 peces, comptant-ho tot, llibres, articles científics, recensions de llibres, intervencions a la Real Acadèmia, unes intervencions a la Real Acadèmia. Jo suposo que molts feien allò que es diu faena de aliño, el Cerdà, per exemple, fa una societat de consumo, coses així. Ja veieu quin compàs té i la publiquen, la Real Acadèmia la publica. Doncs, comptant-ho tot, uns 180 ítems. Què hi trobo? Primer, aniré ràpid, sempre al darrere de les seves publicacions es denota, es veu clarament, molta feina. Molta feina, molt de treball. Precisament, quan ell presenta el seu currículum per la Real Acadèmia, ho titula Trabajos Publicados. No diu obres, mèritos, diu Trabajos Publicados, i fa bé.
com a moviment general també, sempre fonamentació rigorosa. I encara que veu límits amb la ciència econòmica, els veu, rebutja els arbitrismes. Sempre bibliografia abundosa i posat al dia. I en els quatre idiomes. Claretat, capacitat de síntesi. L'Anna m'ho va insistir, capacitat de síntesi. En una conversa curta, en un sopar dels que gaudia alguns mesos jo a Madrid quan hi treballava, poques paraules, jo la meva pregunta era sistema monetari internacional, en poques paraules, doncs, abans del primer plat ja anava servit, no? Voluntat pedagògica. Metodològicament empirista, positivista, racionalista, escèptic. Bueno, són els límits de l'economia que per ell són presents per factors sociopolítics, institucionals, de psicologia social, inclús de canvis de la realitat social. Però ell, en una entrevista, que hi ha, només hi ha 4 o 5 entrevistes que valguin la pena, però en una entrevista diu, no, no sóc escèptic del tot, sinó potser que tinc un excés de sentit crític. I com té un excés de sentit crític, és flexible. No dogmàtic, no dogmàtic. Sap els arguments, coneix els arguments de l'altre i els considera. La seva constant òptica internacional, també és, aquest és un fet diferencial. Joan recorda els 40, els 50, els 60, a Espanya, tots els àmbits. L'àmbit internacional, la connexió internacional, sobretot els 40 i els 50, de què em parla vostè? Doncs bé, ell sempre, ja des de la seva disciplina més específica, economia internacional, dels seus contactes internacionals també d'estudi, de la seva estada a Venezuela, que tenia una economia amb problemes però més oberta que l'espanyola, de la seva relació amb el Fons Monetari, de la que al davant del professor Munts em guardaré molt de dir-ne alguna cosa molt precís. Economia, ciència social, esclar. No creu en uns esquemes, diguéssim, que deixin fora la complexitat, per així dir-ho. I aplicació a la política econòmica, a la societat, darrer destí necessari. Quan acaba un article sobre innovació teòrica, perquè em ve lligada a la teoria, doncs, a una recensió, es pregunta, i això quina implicació té per la possible acció política? I acaba així. I també destacaria el gran ventall de camps que abasta. Deixem molts, diguéssim, des dels ja considerats monetària, macro, internacional, sistemes econòmics, planificació, que ho toca més a Venezuela, inclús desenvolupament, sistemes de finançament industrial, coordina un estudi de l'OCDE sobre comparativa de finançament industrial de països, etc. I amb això ens acostem ràpidament al... Tens temps. El professor Cerdà i deixeu-vos al Banc d'Espanya. D'això en sabem més, en general. Només
alguns punts que puguin complementar el que és coneixement més general. Fa més títols per anar al Banc d'Espanya, jo crec, amb la seva estada al Banc Central de Venezuela. Com hi va arribar? Potser va tenir que veure un gran amic seu, Grases, que aquest sí que era exiliat polític a l'origen i que potser va fer el pont, allò que en diem, no? Va fer el pont quan va saber que estaven demanant algun economista de nivell pel Banc Central de Venezuela. Pot ser. En tot cas, allà va assessorar el Banc Central, el govern, va conduir les missions a Washington, va conèixer el Fons Monetari, va seguir els informes anuals. 5 anys donen per bastant. I aquest va ser un actiu més amb el que la candidatura de Cerdà, curiosa, pel cap del servei d'estudis del Banc d'Espanya, compta. Per què curiosa? És un outsider. Ha estat a Catalunya. Algú pot treure alguna fitxa. Algú ha dit que en el Consell que va aprovar al final del nomenament va sortir alguna oposició. Era fàcil tenir la informació. En tot cas, Madrid no l'havia trepitjat, més que per les oposicions, suposo, com alguns de nosaltres. I després, Caracas, 5 anys. Alguns a Madrid el van començar a dir l'americano. No sé si li agrada o no, però alguns li deien l'americano. Compta amb cert prestigi científic, per lo que hem dit, que d'alguna manera és acceptat, és reconegut. I compta amb aquesta experiència veneçolana. Però com és l'anomenament? Aquí torno a fer interrogants. Seria lògic, potser massa lògic, que donat que ja venia el nou govern econòmic que volia reformar molt a fons la política econòmica, Urastres, Navarro Rubio, sobretot, però que entren al febrer de 1957, donat això, doncs potser l'anomenament de Cerdà era coherent com cap d'estudis del Banc d'Espanya, homogeni amb els criteris de reforma. Però he pogut parlar amb un sobrevivent, Sánchez Pedreño, mà dreta de Cerdà en aquestes feines, diguem-ne així, o sigui, en l'elaboració dels documents del pla. Perquè, a més, ja venia Sánchez Pedreño, murcià d'origen, ja venia de 2 anys d'estudis a Cambridge amb el professor Robertson de teoria monetària, dels més prestigiosos, i, esclar, el Joan Cerdà el fitxa. Doncs aquest m'ha dit que l'anomenament va ser més personal, que va ser el juny del 56, és a dir, abans del canvi de govern, i que va tenir molt que veure amb que el secretari general era un tal del Banc d'Espanya, era un tal Mariano Sebastián, col·lega del Joan Cerdà, a les càtedres d'Hisenda i Economia Política de Dret. I donada la crisi envolvent, sobretot angoixa per la sangria del nivell de divisa, sobretot això, a part de que la inflació ja assolia ritmes oficials del 19% que doblaven els europeus, ja sabeu que els dos fenòmens van junts, doncs va voler-lo, a part d'això, el servei d'estudis estava
inactiu. Allà hi havia economistes acadèmics d'un cert nivell. Recordo que hi havia sobretot Vegas amb estadística, era un bon estadístic, Emilio de Figueroa en política econòmica, que es dedicava molt a la facultat, a les càtedres, a les tesis i a tot això, i el mateix Mariano Sebastián, que era d'Hisenda de la Complutense. Vull dir-vos que eren economistes al servei d'estudis, però molt distrets per l'acadèmic. I no hi havia un treball d'equip, ni ningú que l'empenyés. El Joan Sardà va fer un equip molt reduït i va deixar la resta al seu aire, que és una manera pràctica de fer. Ben entès que quan va poder, i amb això surto al pas d'alguna crítica que he rebut a Madrid, quan va poder, cap al 61, ja amb èxits collits, va fer un projecte d'un servei d'estudis complet i potent que mai va tenir resposta. Bé, doncs ja sabeu què implica un canvi total, anar cap a l'economia de mercat, canviar les expectatives, canviar de controls directes als indirectes. Es tracta de que el nivell d'oferta monetària, el nivell de demanda monetària, la conducta del sector públic, sobretot respecte a la compta del Tresor en el Banc d'Espanya, l'economia exterior comercial, tot això exerceixi els controls indirectes i no el control directe amb preus, llicències, contingents. És canviar la camisa del sistema econòmic. En alguna... Aquesta val la pena perquè és molt significativa. No ho sé. No, això és... Bé, potser... Bé, simplement la Sardà en un moment determinat diu sí, hi ha una minoria eclairé que en diu que ja havien sortit els tècnics comercials que estaven a comerç, a la Secretaria Tècnica d'Hisenda, però el conjunt del país diu inclosos els empresaris no tenen ni idea ni de la possibilitat d'un canvi de política econòmica. Es comprèn. L'inèrcia era molt forta. Havien passat 25 o 28 anys amb aquella economia anòmala. Fer-los a canviar. Parles-hi de mercats i de productivitat i d'inversió i tecnologia i d'exportacions i importacions amb Europa. O sigui, resistències moltes amb una incidència que us vull comunicar, que me'l va explicar també el Pedreño, que va ser una mina, per mi, 2 hores de conversa, una mina va ser en aquesta explicació de coses. El Pedreño li va dir, con este plan, don Juan, allà li deia don Juan molt, con este plan cerraremos mucho el crédito, puede haber más paro, puede haber muchas protestas, mucho malestar, contestació una mica cínica de Sardà, que de tant en tant es pot fer, diu, oiga, Pedreño, ja sabe que aquí parlamento, lo que se dice parlamento, no hay, aquí hay solo un único elector. Un único elector. Doncs bé, parteixen d'unes mesures preestabilitzadores, pugen el tipus de descompte a un punt que no s'havia tocat en anys. Si us imagineu, una cosa es fa. Es fa amb mesures fiscals, pressupostàries,
augment de recaptació, reducció del dèficit, sobretot millor conducta financera del sector públic, superant d'una vegada tendencialment l'emissió de valors pignorables per la banca, que era una desfeta monetària total, beneficiosa per la banca, o sigui, valors de qualsevol, de molts organismes autònoms i no sols de l'Estat, podien ser de Vivenda o de l'INI, pignorables automàticament al Banc Central, de manera que es rengegava la liquiditat monetària i la banca, segons el diferencial d'interessos, li podia anar magníficament. La banca, una altra, banca privada, una altra a convèncer amb dificultats. I disposicions de teoria de política monetària per contindre l'oferta monetària a base del tope de crèdit. El mateix Serra diu, home, és una mica primitiu això de tope de crèdit, però com no tenim més instruments més avançats, va fer tope de crèdit, sostre de crèdit, sostre d'augment del crèdit. Inclús després es va queixar que la banca ni el va apurar, aquest sostre de crèdit, coses així. De passada, el Cerdà va ser més autocrític, més aviat autocrític amb el fruit del pla que molts d'altres. Això es veu, per exemple, en una publicació de la Càtedra Olariaga, que tots exaltant el pla, l'èxit, ja l'any 61, i el Cerdà diu, un moment, diu, ens hem equivocat amb unes quantes coses, i és el seu pla. Per exemple, amb això de que la banca va reaccionar més enllà del previst, o que l'activitat va quedar massa frenada i l'atur es va disparar massa. Personalment us puc dir que en un d'aquests sopars agradables em va sorprendre cap a l'any 68, a toro passat, diguéssim, em va sorprendre, diguem-me, potser vam apretar massa i no era necessari. I jo vaig preguntar, però per què? Diu, oh, per la generació d'atur i de migració que va haver. Diu coses de Cerdà, aquesta conversa que en mi no tenia que trobar cap tipus de ressò especial, no? Sinó només de reflexió. Bé, segueix el Banc d'Espanya amb tots aquests èxits reconeguts internacionalment fins l'any 64. Bueno, ha portat dues legislatures. Ara, de vegades, no sé, de vegades volem que tot càrrec duri no sé quan. En un servei d'estudis del Banc d'Espanya amb tantes qüestions que es plantegen, dos mandats, per així dir-ho, que no eren dos mandats, sinó que eren simplement 8 anys, no està malament, no? Què va passar? Bueno, jo crec que diuen que va haver un desentès amb el ministre Navarro Rubio, que ja era governador del Banc d'Espanya. És que la seva cosa era més delicada. Entorn a una llei bancària. El Cerdà insistia sintèticament en què diferenciar bancs comercials i bancs d'inversió era més necessari que el que deia el Navarro Rubio. I el Cerdà va fer alguna manifestació, suposo que prudent, però que va arribar. I això... I, a més, en els primers anys del Pla de Desenvolupament no hi era d'acord. Estava a la comissió assessora, però se'n va anar quan va poder. Com el que en deia, un excés de demanda pública que sempre feia la referència entre oferta monetària, demanda efectiva monetària i
capacitat del producte real per créixer. Si aquí hi havia una tensió, hi hauria inflació. Per ell la inflació, i ho sostenia socialment, diguéssim, era un impost pels pobres. Era diguéssim, no exactament així, però era especialment perjudicial per les rentes baixes. I amb això insistia molt. Bé, veig que algú mira el roig i té raó. El fan acadèmic de la Real Acadèmia de Ciències Morals i Polítiques a 1965. Torna al Born, torna a Catalunya. Jo crec que cap als finals dels 60, torna a mirar cap a Catalunya, si és que havia deixat de mirar-la mai, que Cerdà va ser catalanista i republicà. Em sembla que ho podria demostrar amb els papers recollits bastant fàcilment. Doncs, i torna, sobretot, per crear la Facultat Econòmica a l'Autònoma i assumeix la càtedra d'Hisenda. Això és el principal que li va donar feina, es queixava d'una cosa que sembla anecdòtica i no ho era en aquells temps. Es queixava de que cada 15 dies tenia que anar a una comissaria a dir que aquell noi era molt bona persona i que això cansava molt. Producte de detencions. Empresa privada sempre la va tenir en compte, sempre la va conèixer, economia, mercat, empresa privada. Malfiança. Tenia una malfiança, per exemple, l'empresa pública, això és evident, però sempre deixava, amb declaracions més obertes, la necessitat de provisió de béns públics, no necessàriament dins del mercat. Això, jo diria que inclús progressivament amb la seva vida, sempre quedava clar. El seu origen, London School, si voleu, revista Justícia Social, segur que era un socialdemòcrata, segur. Després, la vida li va fer recórrer moltes reaccions a disbarats, no? Però jo crec que es nota en algun discurs a l'Ajuntament, en algunes declaracions, diguéssim, els darrers 15 anys, una certa revisió d'una ortodoxia massa rígida quan avantposat els equilibris els aspectes d'activitat econòmica, els aspectes de distribució, etc. No hi puc insistir més. Conseller de Cros, col·legiat d'honor del Col·legi d'Economistes del 78, Premi Jaume I d'Economia, promoció d'estudis ben complets, encara recomanables, sobre economia catalana, finançats pel Banc Bilbao Vizcaya i inclús una consultoria Safesa amb l'Antoni Serra Moneda, el Duró, l'Arban Caravent, que em fa l'efecte que era un lloc en què s'ho passava bé. Em fa l'efecte. A partir dels primers 80, la salut el limita progressivament. Bé, aquest és l'economista i la seva obra, déu-n'hi-do. Que va tenir que treballar, ho diu també Serra Moneda, a la Necrològica, publicada, em sembla, avui, amb circumstàncies molt difícils, molt més difícils que nosaltres. La guerra civil, la crisi del 29, que el va agafar a Londres, la guerra civil, els 40. Eh,
establir-se a Madrid. Encara que el Joan Cerdà Nebot diu que amb el temps s'hi va trobar força bé a Madrid i va fer forces amistats. Manuel Varela, Juan Antonio Ortiz, Félix Varela, que fa el pròleg del llibre, etc. I jo ho deixaria així, en el sentit de... No defujo la meva afirmació de que es tracta del millor economista espanyol del segle XX. Qui si no? I en descarto alguns. Germán Bernácer va tenir un cert reconeixement a Alacantí amb algunes teories monetàries que inclús es van dir, comentades des d'Anglaterra, que podien ser un antecedent keynesià i tal. Va arribar a ser subdirector del Servei d'Estudis del Banc d'Espanya no sé quin any. Bueno, ja s'acaba la història, ja estic parlant del segle XX. Flores de Lemus mor el 41. Important, Flores de Lemus, amb escola, però mor el 41, estic parlant del segle XX. De Torres mor el 60, precisament Joan Cerdà agafa per encàrrec segurament l'assignatura de teoria econòmica a la facultat. San Pedro, categoria, ho deixa. Deixa la professió. Rojo, per mi, un dels economistes més complets quan està en facultat i recerca i direcció de tesis, un dels economistes més complets, esclar, després queda molt fixat pel govern del Banc d'Espanya. Una cosa és estar al govern del Banc d'Espanya i una altra cosa és estar al Servei d'Estudis. Els alemanys, quan es dirigien al Cerdà, de vegades li posaven director d'investigacions del Banco Central d'Espanya. Li posaven així. Bé, quedo amb això. Jo crec que sí, que ho va ser. En tot cas, si he contribuït a un homenatge que li dec per ajuts personals, acadèmics, i per lliçons, si he contribuït, estic content, deixant sempre clar que no puc gaudir de la condició estricta de deixeble d'ell, perquè sabeu que no és aquest el cas, però sí d'influït, amb estil i amb profunditat i amb altres coses. I res més, moltes gràcies per la vostra atenció. Professor Ros, moltes gràcies. Crec que ja estimàvem en Joan Cerdà, ara encara l'estimem i l'admirem més. Però també t'estimem a tu i t'admirem perquè estàs fent un esforç i un treball molt profund sobre la vida. Què vols que fotis, si no? Bueno, mira el corazón. No, això ja sabem que és incompatible amb el teu tarannà. Però creiem que estàs fent una recerca molt bona, porta 9 mesos, com ha dit, investigant més a fons que abans sobre la vida d'en Cerdà, i diu que n'hi queden 3 mesos. Jo crec que aquí ets optimista, perquè per lo que ha fet en Cerdà, crec que segurament encara necessitaràs més temps. Però bé, t'animem a que segueixis i sobretot t'agraïm molt la teva presència i la teva participació en aquesta sessió nostra de Cluenda.